Hola, soc la Muni i soc practicant de xamanisme. Avui m'agradaria compartir amb vosaltres una miqueta d'esbós sobre quins són els temes que anirem tocant en el canal. L'altre dia, quan vam parlar de definició del xamanisme, ja us vaig dir que el xamanisme contempla que tot allò que existeix, fins i tot que podem imaginar concret o abstracte, posseeix una energia, que aquesta energia posseeix algun tipus de consciència i que per tant hi podem interactuar. Estem parlant d'una mena de xarxa d'energia de la qual participem nosaltres, perquè tot té i és energia. Jo, la càmera amb la que m'estic filmant, el meu gos que està per aquí, vosaltres a l'altra banda, aquell mural a la paret, aquell tapís, i també una idea, una situació, us en recordeu? D'acord. Doncs partint d'aquesta base, una de les coses de les que parlarem és dels viatges xamànics. Començarem per el viatge per trobar el nostre animal de poder i després seguirem ampliant una miqueta més. Gairebé tots els xamanismes del món, per no dir tots, parlen de l'existència de tres mons. Un món superior, un món mig i un món inferior, als quals es pot viatjar doncs per, com ja anirem veient, trobar entitats que ens suposen una guia, que ens donen uns consells, que ens acosten més a la nostra essència, ens fan ser conscients de nosaltres mateixos. Aquest món superior, mig i inferior és el que Michael Harner, que és un antropòleg i posteriorment xaman molt interessant i un autèntic mestre en la matèria, va definir com la realitat no ordinària, i està molt bé perquè un xaman considera aquests mons on viatja i aquestes entitats reals, però òbviament no com la realitat teva o meva, que jo ara t'estic parlant, tu m'escoltes a través del vídeo, etc., sinó un altre tipus de realitat, a la qual s'entra en un estat de trànsit. En aquest estat de trànsit, moltes tradicions xamàniques fan servir plantes enteògenes. Ja vull dir des del principi que en la tradició que jo segueixo i una mica que he compilat a través de totes les fonts de les que he begut, no fem servir plantes enteògenes, ens ajudem de música, de la respiració, etc. Aleshores, aquests viatges xamànics també parlarem de la mitologia nòrdica, en la qual veureu que hi ha l'arbre d'Yggdrasil, que sosté els 9 mons, que es van formar quan va néixer l'univers. També us explicaré com ho veuen ells això, quina és la seva cosmovisió. I aleshores també es pot viatjar amb aquests 9 mons, perquè en aquests 9 mons hi ha entitats, hi ha déus que simbolitzen determinades coses i els que podem acudir per determinades informacions de determinada ajuda. Sé que ara és molta informació, però només us vull dir una miqueta de què va tot i després ja ho anirem destriant i ampliant. Què més? El treball de l'energia és importantíssim perquè l'energia és el que ens dona la vida, és per la qual sobrevivim i a més necessitem tenir-la neta, regenerada, disponible i suficient com per poder tenir allò que el xamanisme, el que aquesta xarxa d'energies aspira, que no és res més que la felicitat i el tenir la millor de les vides possibles. Aleshores, aquesta energia la necessitem i aquesta energia amb la vida quotidiana té alt i baixos, a vegades està desgastada, i de la mateixa manera que necessitem menjar o dormir, és molt important que ens acostumem a treballar l'energia. Quan aquest treball de l'energia bec d'una d'aquelles altres fonts de les que us vaig parlant, en aquest cas del Qigong, que ve del Tao i de la medicina xinesa. Us ensenyaré alguna coseta de Qigong i com la relaciono amb tota aquesta tradició que una mica he recuperat i he fos amb altres tradicions, una mica a la meva manera, com fem tots els xamans moderns, donat que no procedim d'una tradició ininterrompuda des de la prehistòria, sinó que hem hagut d'anar recreant amb altres fonts d'informació, amb el que nosaltres també rebem quan estem en contacte amb aquestes entitats i fem aquests viatges xamànics, etc. Què més? Us parlaré dels 5 elements, que són molt importants: aigua, foc, aire, terra, i el 5è, que seria l'èter, o com en diuen algunes tradicions, la caixa.
També de les direccions de la Rosa dels Vents, que són molt importants en els xamanismes i quina relació tenen amb els planetes, amb el simbolisme que tenen respecte a les nostres emocions, etc. Què més? Bé, us aniré parlant d'això, d'animals de poder, de què representa cada un. I bé, més o menys per començar és una mica això, perquè sapigueu de què anirà. Us compartiré meditacions. També parlaré molt important dels rituals. El ritual és importantíssim, sobretot per nosaltres, pels occidentals, perquè som molt d'intel·lectualitzar i de buscar el perquè de les coses. I el fet del ritual ens ajuda, ens dona un plus de que a través dels materials que fem servir pel ritual i d'aquesta mena de litúrgia ens resulti més fàcil connectar amb aquest altre estat de consciència, amb aquest espai personal, etc. Bé, també voldria dir-vos que aviat us posaré una petita meditació que a més de que es pot fer servir per moltes coses, perquè el primer que fa és ser calmant, molt relaxant, crear això, un espai propi en una realitat no ordinària, si bé no ho fa amb una tècnica xamànica, sinó fent una meditació de visualització. Però ja ens aproximem allà on volem anar. Espero que us agradi, la posaré aviat. I bé, per avui res més. Si us ha agradat el vídeo, no us oblideu de posar un like. I si us interessa el canal, subscriviu-vos i si li doneu a la campaneta de les notificacions, aleshores cada vegada que pugi contingut us avisarà. Moltes gràcies i fins aviat.